Benvinguts una vegada més a l'escola virtual. Avui m'he trobat a internet un vídeo molt xulo, molts vídeos xulos de dibujo técnico paso a paso, i un d'ells m'ha recordat una estrella de 4 puntes. Ell feia una fantàstica estrella de 6 puntes, molt més xula que la que faré jo ara, però m'ha inspirat, m'ha recordat la que jo feia amb la regla i les quadrícules, ¿vale? És important tindre en compte que en aquest cas farem servir la quadrícula de la llibreta i jo feia de petit, ara fa temps que no la faig, a veure, espera que em surti una estrella. Aleshores, què fèiem? Comptàvem punts, ¿vale? Imagineu, la vull fer, depèn dels punts, doncs serà més gran o serà més petita. Doncs començarem aquí, ¿vale? I la farem doncs, de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. No recordo ara si va millor així o amb més punts, però bé, farem 9 punts des d'aquí i 9 punts des d'aquí, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I des del principi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Últimament sempre estic comptant de l'1 al 10, però és que estic fent també vídeos de numeració, així que bé. Repetim, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Perdoneu-me que tinc el trípode al mig, on estaria la meva cara, està el trípode. Així que m'està costant una mica. Aleshores el que feia era l'última amb la primera, la d'abans amb la següent, i així formarem, a veure si funciona, una preciosa... aquest rotulador, justament he agafat el rotulador bo que tenia a l'estoig. Bueno, m'he desviat una miqueta, però quedarà bastant bé. Aleshores, anirem resseguint el primer punt lliure amb el següent punt lliure, el primer punt lliure amb el següent punt lliure, i d'aquesta manera em quedarà una petita part d'aquesta estrella. Veig que l'he liat ja pel tema dels punts, ¿vale? Però veieu la idea, no? La idea ja la veieu. Aleshores, doncs, ara seguiríem, faríem, per exemple, doncs, anem a fer-ho així per intentar atacar al mínim el dibuix. És un rotulador escolar, ja sabeu que el meu canal és d'escola, no és de dibuix tècnic, i el material que tenia per aquí, doncs, el que tinc. Aquí. I anem obrint, i anem obrint per baix, anem tancant de dalt, i al final ens quedaria ja mitja estrella. Se m'ha donat una miqueta. Bé, és que se m'està recolzant a la... Vale. I com veieu, queda una espècie d'estrella que, a més, a mi sempre em recorda com si fos una miqueta tridimensional, no? No sé si a vosaltres també us passa, però a mi sí que em passa. No veig cap punt ja, estic fent-ho amb el... amb el trípode del mig és bastant incòmode de fer això. Jo no sé, dibujo técnico paso a paso, com ho fas tan bé, però a mi m'ha quedat bastant patxuli, bastant patxungo, bastant xungo. Patxuli no, xungo, perdoneu. I l'última part, a veure si ara em fixo més, segona amb segon, el tercer amb el tercer. Si us passa com a mi, potser podeu començar a comptar punts, però, bueno, ho he intentat fer així tan bé com ho feia ell i s'ha de ser una miqueta més curós. Aquest amb aquest ja va amb aquest. La regla també em toca aquí, el trípode, fantàstica, i... se m'ha anat una mica, val.
I d'aquesta manera ens quedaria una estrella que podeu fer. Si feu les línies del centre, també us quedarà bé. Però jo aquestes línies avui no les he fet perquè feia molt temps que no feia aquest tipus d'estrelles i perquè, bàsicament, així veia més clarament els punts. Espero que us hagi agradat i una forta abraçada a Dibujo Técnico paso a paso per la inspiració.